Un total de 6.830 alumnes des d'I3 a quart d'ESO han encetat el nou període lectiu aquest matí a Vic, dels quals 1.250 han estat educació infantil, un 6,52% menys d'alumnat que el curs anterior. A primària hi ha 3.071 estudiants i a secundària 2.709. Pel que fa a novetats, l'Ajuntament aposta per continuar treballant amb el projecte de detecció de disfuncions neurològiques, el bicibús i les extraescolars compartides. Al Vic Centre se li ha concedit l'oportunitat d'impulsar un projecte per treballar contra la segregació escolar i com que el departament no ha aprovat l'aula d'acollida, el consistori la tirarà endavant amb recursos propis. El que hem fet ha estat agafar els recursos des de Vic Jove, tot l'equip de Vic Jove, i a treballar amb aquests adolescents amb unes hores extres de llengua des de la Vic Jove a les tardes, anar buscant els horaris que es compaginen. Farem dos grups, un grup de primer i segon d'ESO i un altre grup de tercer i quart d'ESO per poder entomar. Llavors el que sí que fem és que els alumnes que ens arriben a la ciutat amb 16 anys ja els posem a l'escola d'adults o al centre de normalització lingüística a fer un immersiu de llengua. Durant l'estiu s'ha estat fent la posada a punt dels centres amb tasques de manteniment i arranjament dels desperfectes que calia arreglar. Bàsicament, el que són les escoles d'infantil i primària, en tenim 7 a Vic, hem estat sobretot treballant amb temes de pintura, els pintors han estat repassant aules, passadissos, menjadors, perquè estiguessin totes les classes doncs, netes i en bon aspecte. També hem fet feines de fusteria, sobretot repassant portes, tancaments de portes i també terres de parquet, que en algunes aules el desgast de l'ús i també doncs, temes d'aigua i de més s'han d'anar mantenint, també els temes dels terres. A nivell de llauneria, doncs, en algunes escoles s'han fet reparacions de banys, que teníem bueno, de sempre, que a vegades amb l'ús i el sobreús doncs, també s'han de fer tasques de manteniment en banys. A nivell d'electricistes hem estat treballant amb substitució d'enllumenat en aquelles escoles que encara quedava algun llum pendent de canviar per la luminària tipus LED a baix consum, prioritzant doncs, l'estalvi energètic i també sensors de presència per evitar que quedin llums oberts en les aules o en els passadissos quan no s'estan utilitzant. A l'escola Guillem de Montrodon ja han acabat les obres d'ampliació del menjador i la nova biblioteca, així que el nou curs comença amb el centre renovat i a punt per donar la benvinguda a tots els alumnes.